Colom fa molts anys que em sento parlar i ha sigut una oportunitat per veure-ho, que jo no l'havia vist. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. No, que deia abans, bueno, és la segona vegada que hi vinc a Vilaseca, el segon any que hi vinc, i em sembla un bon entorn per, d'una manera concentrada, i posar-me al dia de gent amb qui a vegades ens hem escrit mails o telèfons, o de grups que sé que tinc ganes de veure i que no he trobat l'ocasió de veure'ls, i ara de cop i volta en un parell de dies puc veure una mica de què van. És... Les entorxes del meu cor avui s'hi ha calat foc. Ara balla l'espalmenta, intento fer el cor fort per no caure en velles penes. Penso pagar el mateix roc que només em fa caure en terra i no em porta enlloc. Les estrelles del meu mes avui se n'han anat. Van veure que no tornaves, t'han sortit a buscar. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Bona nit, ens trobem en un dels espais que hi ha al dintre de la Fira Música al Carrer i ens trobem amb Lluís Gavaldà, membre dels PETS. És el primer any que vens a la Fira Música al Carrer? No, ja he vingut alguns altres anys i a més sóc un seguidor fidel i trobo que és una iniciativa fantàstica i a prop de casa, per tant s'ha d'aprofitar. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Les portes que es tanquen de cop s'obren a poc a poc. Dintre la fira també amb el periodista Xavier Grasset. Ets del municipi? Sí, i tant, soc de Vilaseca. I intento no fallar mai, i a més no només no fallar, sinó portar públic nou, com el Bernat, el meu fill, i la meva filla Anna, que aquest any s'han pogut beneficiar de la programació infantil de la fira. Portes que es tanquen de cop, s'obren a poc a poc.